O tempora o mores. In qua urbe vivimus? Quan república mavemus? Per aspera d'astra. Quid facies vespere? Vespere in circum maximum ivo. Aves visa? Ciber romanus sum. Fortuna es, ciber romanus esere. Poteris vivere ubicumque voles. Tung, quod vides? Quo vadis? Què vol dir? On vas? Me'n vaig de pont cap a París. Portes passaport? Home, sóc ciutadà europeu. És una fortuna, eh? Ser ciutadà de la Unió Europea. I tant! Pots viatjar per tot arreu de la Unió Europea sense cap problema. I molt més que això. Pots viure on vulguis. A més, si ets a qualsevol lloc del món, pots consultar qualsevol ambaixada o consulat perquè t'atenguin. El que et dic... Llavors, tu què fas aquesta tarda? Vaig al cinema. Què vas a veure? Quo vadis?